La Conselleria d'Habitatge ha creat una aplicació en línia perquè els usuaris puguen estimar el pressupost de les obres per millorar l'accessibilitat dels seus edificis. Així ho ha anunciat la consellera Maria José Salvador, que s'ha reunit amb les taules de rehabilitació i accessibilitat per explicar les novetats de les ajudes per a la rehabilitació, així com els avanços en el Pla d'Accessibilitat de FGV. Quasi un 22% d'aquests habitatges en aquests edificis no són accessibles i en algunes ocasions inclús impedeix a certes persones que l'habiten poder eixir al carrer i desenvolupar en garanties la seva vida quotidiana. Es calcula que a la Comunitat Valenciana hi ha més de 350.000 habitatges en edificis de 4 i més plantes sense ascensor que necessiten obres d'accessibilitat. Les ajudes d'aquest any compten amb un pressupost de més de 19 milions d'euros per al 2017, quantitat superior respecte a anys anteriors. Suposen una subvenció per a rehabilitació de fins a un 35% de les obres i un 10% addicional que aporta la Generalitat. Salvador ha recordat que els edificis més antics no estan dissenyats per garantir l'accessibilitat i, en conseqüència, innovar, financiar i gestionar en aquest camp és una tasca molt important per a la Generalitat. En esta eina podran comparar prèviament els costos de les possibles solucions. Tota la informació tècnica d'esta aplicació en línia està recopilada en la publicació Guia de millora de l'accessibilitat en els edificis d'habitatges, que pretén ajudar als tècnics en la redacció dels projectes de rehabilitació corresponents. Per tant, jo crec que són els avanços que estem fent des de la Conselleria, no només en les línies d'ajudes, que també, però també en facilitar eines per a facilitar el treball en el desenvolupament de les mateixes. El termini per realitzar les sol·licituds finalitza el dia 10 de juliol de 2017 inclusivament i el procediment de tramitació serà telemàtic.